A les 9 de la nit aproximadament ens vam rebre la trucada d'un incendi industrial i vam destinar-hi 24 mitjans. En un primer moment es va fer tasques defensives. Havíem tingut un històric d'una de les naus que s'ha cremat en la qual havíem tingut propagació entre cobertes i com que ens ho feia tema vam destinar-hi una cosa una mica típica que són 3 autoescales per fer aquest defensiu en la totalitat de les façanes que no eren visibles, de les naus que s'estaven cremant. El tema era de poder limitar el foc que ens quedava entre franges i sota coberta a les diverses naus i diversos edificis que estan contigus amb les naus que s'han cremat. I a partir d'aquí s'ha treballat majoritàriament a l'exterior, no hi havia en principi víctimes ni s'ha donat a faltar ningú i en principi no hi ha hagut ferits. Per tant, el que es va fer és treballar majoritàriament des de l'exterior i fer entrades puntuals en les zones que eren possibles de poder-hi actuar.